Molt bona vesprada a totes i tots. Anem a donar començament al ple ordinari del mes de març en el següent ordre del dia. En el primer punt, com sempre, l'aprovació de l'acte de la sessió anterior del dia 24 de febrer. Hi ha algun comentari a l'acte? Fernando? A favor. Vicent? A favor. Anna? A favor. Laura? A favor. Josep? A favor. Passem al punt número 2. Aprovació, si escau, de l'expedient de modificació de crèdit 2-2022 per crèdits extraordinaris. Estem incorporant en este punt i en el següent el remanents de tesoreria de l'Ajuntament del 2021 i la distribució és la següent. Per al pavelló municipal que teníem previst en el sòl dotacional de les Valletes, 1.498.697 en 50. Per a l'adequació del solar que n'hi ha llogat per a la zona de l'Ajuntament nou, 40.000 euros. Adequació i millora de les instal·lacions del poliesportiu ens queden pendents de liquidar 21.444 en 0,8 euros. Obres de millora en el paviment de la piscina, obres que al començar l'any passat, queden pendents de liquidar 48.314 en 0,8. La reforma i ampliació que volem fer en el centre Depèn de tu, del carrer Alfredo García, el que és el projecte, la direcció d'obra i la legalització de l'activitat per valor de 17.512,56. El sistema d'ombratge i vegetació del Parc del Portell, que és l'aportació que fa l'Ajuntament, donat que tenim una subvenció de 54.000 euros, la part de l'Ajuntament són 31.204,52. El mobiliari que necessitem aproximadament, mobiliari esportiu per a les pistes poliesportives de les Valletes, 15.000 euros. Les obres, les graderies en les pistes de les Valletes, de les pistes esportives, 42.871,51. L'execució que ens queda pendent d'urbanització en la zona verda del Parc de Durdan i la zona verda de Buscaïta, 42.057 en 38 euros. 2 cartells de lletres de Montserrat a les 2 entrades del poble en les 2 rotondes, 6.000 euros. Actuacions de millora i modernització en infraestructures i serveis del polígon industrial d'obres de les Valletes per obres de l'IBACE. La part municipal d'aquesta subvenció, que és de 200.000 euros, la part municipal són 35.000 euros. Una inversió per a 7 faroles solars de 12.000 euros. El mobiliari que necessitem per a començar en aquesta nova etapa en el bar del poliesportiu, 4.700 euros. L'enllumenat que necessitem ficar en el centre d'interpretació del Pòsit, en el carrer García Lorca, 11.000 euros. Una subvenció que anem a donar a la parròquia per a millorar el sistema de control de les campanes, 3.055 en 25. Uns equips d'aerotèrmia i climatització que hem ficat en el col·legi d'infantil i educació primària d'Evaristo Calatayud, 6.942,62. I 2 pavimentacions de camins, uno en els Xarcons, al final del camí dels Xarcons, i l'altre en l'antiga senda de la Font de la Panolla, 38.078 en 22. Tot això puja a 1.873.877,72 que se financen 1.750.144 en 25 en el romanent de tesoreria del 2021 i n'hi ha 2 baixes per anul·lació de treballs realitzats per altres empreses d'urbanisme per 85.655 en 25 i manteniment i conservació de camins i vies per 38.078 en 22 per 123.733 en 47. Aquestes 2 partides són les que financen el que he comentat al principi. Paraules, comentaris? Anna? Sí, nosaltres volem dir que des de Compromís anem a abstindre perquè considerem que decidir el romanent de tresoreria, que en aquest cas quasi són 2 milions d'euros, sí que haurem agraït que s'haguera obert un procés de diàleg, un canal de diàleg en l'oposició, en la resta de grups polítics, per a alguna determinada actuació poder fer propostes. En aquest sentit, algunes actuacions que se van a fer les compartim, altres no, i s'abstenim. Molt bé, gràcies. Laura?
Nosaltres, un poc en la mateixa línia que les companyes de Compromís, sí que tenim que dir així dues coses. Primer, que estem en el mes de març i que tenim un remanent important de quasi 1.900.000 euros i que en fetge de març, que la XAM ja reubica tot, doncs potser havíem tingut que deixar alguna part per lo que ens poguera sorgir a lo llarg de l'any, que està clar que després se poden tornar a fer altres modificacions. I també, sobretot, perquè això ens pot generar també un problema greu de tesoreria en l'Ajuntament, si realment executarem tot el que hem aplicat del remanent. Però sobretot el que ha comentat Anna, que a pesar de que puguem estar d'acord en un 90% de les inversions que se van a fer, sabem que l'equip de govern té una majoria, que és l'equip de govern el que pren les decisions, però per cordialitat se ens haurà pogut donar participació i que potser no haurà canviat res, s'haurà quedat igual com estava, però no ens pareix la forma correcta i per això el nostre vot va ser en contra. Molt bé, alguna paraula més? Passem a votació. Fernando? Abstenció. Vicent? A favor. Anna? Abstenció. Laura? En contra. Josep? A favor. Gràcies. Passem al punt número 3. Aprovació, si escau, de l'expedient de modificació de crèdit 3-2022 per suplement de crèdit. Continuem reajustant el sobrant que ens queda del remanent de tesoreria i tenim una liquidació que ens ha vingut de les tres depuradores que tenim en el terme, dos en Verge de Montserrat i una en la Rabassa. Ens ha vingut una factura extraordinària per 4.251, una ampliació que se fa al conveni que tenim en la Creu Roja per valor de 8.561,88. Les obres que tenim en marxa de l'execució del sòl esportiu dotacional de les Valletes, les dues pistes esportives que passen ja a l'exercici següent, de 166.198 en 60. L'IVA de l'escultura del Parc de Durdan, 1.988 en 40. La part municipal de l'Smart City, del control que tenim dels cotxes, dels dos aparcaments que tenim en l'avinguda Jaume I i al carrer País Valencià, per 2.689 en 84, i un excés de 9.036 en 41 que ha tingut l'obra del pòsit que ja està acabat. Això puja 192.676 en 64, dels quals ho detraguem 168.888 en 44 del remanent, que és el que ens quedava de la modificació anterior, i n'hi ha unes baixes per anul·lació de treballs realitzats per altres empreses d'urbanisme per valor de 20.944 en 75 i 2.843 en 45 d'energia elèctrica d'enllumenat públic, que les dos sumen l'import que acaba de dir de 192.676 en 64. ¿Paraules? Sí, Fernando. Con respecto a lo del parking, cuando entras por el pueblo siempre sale el parking 1, el número de vehículos, pero en el parking 2 siempre sale 0. No sé si es que no está acabada la obra o pasa algo. ¿No? Ahí hay un detalle que tenemos que todavía que ajustar. Está un poco complicado por el tema del detector de los vehículos que pasan. El problema que tenemos ahí es que el espacio que hay se suman y se restan mal, porque coincide, tú vas a entrar y ficha al revés, al otro lado, porque se queda un poco estrecho. Entonces estamos viendo a ver cómo solventamos la cuestión, ¿vale? Entonces estamos ahí, dándole a la informática, a ver qué solución podemos dar. ¿Més paraules? Sí, jo sí volia preguntar, és un import insignificant, però en què
me crida l'atenció perquè sempre en energia elèctrica sempre passen factures per reconeixement extrajudicial de crèdit a l'any següent. Vull dir que la partida la tenim sempre ajustada i s'han llevat 2.800 euros perquè falten aquests 2.800 euros i d'algun lloc tenien que llevar, no perquè els números estiguen trets d'ahí. Segurament. Una solució comptable. Sí. Com ne van a faltar igual que te falten 5 que 3. Votacions. Fernando? Abstenció. Vicent? A favor. Anna? A favor. Laura? Josep? A favor. Passem al punt número 4. Aprovació, si escau, del reconeixement extrajudicial de crèdit 2-2022 per un total de 12.596,35. Bé, aquestes factures que ens han arribat ara, després ja de tindre el pressupost aprovat i en l'exercici en marxa, el més important d'aquest reconeixement de crèdit és una factura que ens ve d'un contracte antic que teníem, un conveni, millor dit, antic en la Diputació, que ja feia uns anys que ja no s'estava utilitzant, però donat que la liquidació d'aquest conveni per part de la Diputació ens afecta a nosaltres també per haver compartit el conveni, hem tingut que liquidar o ens liquidarà la Diputació una factura de 8.087 euros en 13 cèntims. El resto està 12.000, com he dit, 12.596, ja són facturetes que han arribat després de gas, de Vodafone i facturetes ja de subministres ordinaris de l'Ajuntament. 6.087, és que no ho veig bé així. Per això me pareixia un 8, per això antes de dir, no he vist 6.087, vale. Pues entonces, sí, això deu de ser els interessos o alguna cosa, deu de ser alguna liquidació d'interessos que ha vingut del préstamo, 1.807 en 0,9. Això té que ser una liquidació d'interessos que ha vingut, potser ja fora de termini del banc de BBVA. Doncs perdoneu, que deia que eren 8.087 i són 6.087 aquesta liquidació del SIG. És que així és el número molt xicotet. Alguna paraula? Fernando? A favor. Vicent? A favor. Anna? A favor. Laura? A favor. Josep? A favor. Molt bé. Passem ja al punt 5è. Aprovació, si escau, de la pròrroga del primer pla d'igualtat de dones i homes de Montserrat. Tenim el pla per a prorrogar. L'acord simplement diu aprovar una pròrroga del primer pla municipal d'igualtat d'homes i dones de Montserrat per una durada de 3 anualitats i procedir a donar la major difusió possible al mateix perquè en prenguin coneixement per la ciutadania i la seva posada en marxa, escometent les accions necessàries a aquest efecte. Aquesta seria la proposta d'acord que, com hem comentat en la comissió d'Hisenda, la nostra primera iniciativa per a ficar en marxa ja més seriosament aquest pla d'igualtat de la mà de la regidora d'Igualtat i de la tècnica d'igualtat que tenim compartida en la mancomunitat en els nostres serveis socials, seria crear ja la comissió d'igualtat, que és el que ens marca el pla, i dintre d'aquesta comissió ja ficar en marxa totes les accions necessàries per a desenvolupar el pla. Paraules? Fernando? A favor. Vicent? A favor. Anna? A favor. Laura? A favor. I Josep? A favor. Molt bé. Passem al punt 6è. Ratificació, si escau, de la resolució de l'alcaldia per a l'acceptació de subvencions sol·licitades a una altra administració. Això és la part municipal que hem comentat en el primer punt. Si recordeu, hem parlat d'una aportació de 35.000 euros per part dels recursos ordinaris de l'Ajuntament en càrrec al remanent de tesoreria de l'any passat de les obres de l'IBACE del polígon industrial. Unes obres valorades en 200.000 euros, en IVA inclòs, que l'Ajuntament aportarà 35.000 euros aproximadament i 165.000 euros vindran de la Conselleria d'Economia. Alguna paraula?
Fernando? A favor. Vicent? A favor. Anna? A favor. Laura? A favor. I Josep? A favor. Passem al punt 7è. Ratificació, si escau, de la resolució de l'alcaldia sobre adhesió al conveni marc amb la Diputació de València sobre la plataforma Territori Intel·ligent Connecta València i annex amb l'autorització per a la instal·lació de projectes de DTI. Bé, comentar així que el més important és l'objecte d'aquest conveni, que constitueix el present conveni l'establiment del marc de col·laboració entre la Diputació Provincial de València i en aquest cas l'Ajuntament de Montserrat per a la integració de la mateixa a la plataforma de ciutats intel·ligents Connecta València, facilitada per la Diputació d'acord amb les condicions que s'exposen després en les clàusules del conveni. Ficar en valor tot el que l'Ajuntament, totes les obres, totes les subvencions que reba l'Ajuntament per part de la Diputació, del tipus que siguen, des d'obres d'infraestructures fins a obres de Smart City, dins d'aquesta plataforma per a que estigui a l'abast de qualsevol persona la informació que entrarà i que està ja creant-se, de fet ja existir la plataforma i està omplint-se de contingut Connecta València. Alguna paraula? Passem a votació. Fernando? A favor. Vicent? A favor. Anna? A favor. Laura? A favor. I Josep? A favor. Molt bé. Passem ja al punt 8è. Ratificació, si escau, de la resolució de l'alcaldia sobre adhesió al servei consorciat de prevenció i control integral de plagues, com el mosquit tigre i la mosca negra, de la campanya de control dels vectors d'enguany. Ja com crec que és la tercera anualitat en la que s'adherim al Consorci de la Ribera per a dur endavant aquest projecte de control de les plagues, bàsicament del mosquit tigre i la mosca negra, de la mà del Consorci. És el Consorci de la Ribera que agrupa les dues mancomunitats, la Mancomunitat de la Ribera Alta i la Mancomunitat de la Ribera Baixa, la que s'encarreguen tècnicament i de gestionar, no solament tècnicament, sinó després també de fer els treballs in situ d'aquest control dels vectors 2022. Paraules? Votacions? Fernando? A favor. Vicent? A favor. Anna? A favor. Laura? A favor. I Josep? A favor. Ja passarem a l'activitat de control de l'Ajuntament. En el punt número 9, donar compte dels decrets de l'alcaldia del mes de febrer, com sempre a la vostra disposició. Donar compte també de l'acte de la Junta de Govern local del mes de febrer. I així ja passem al punt número 11, donar compte d'assumptes diversos. El primer que tenim que dir és que donem compte de l'aprovació del Pla Pressupostari a mig termini 2023-2025. És un document d'intervenció municipal en la que estem obligats a fer-lo, a presentar-lo en les plataformes corresponents del Ministeri. Donar compte també de 3 certificacions d'obra de la Masia. La certificació de desembre de 153.223,40, la certificació de gener de 130.593,197 i la certificació de febrer de 302.578,21. Dir també que tenim ja publicat en la pàgina web i en la plataforma la proposta del plec de prescripcions que regeixen el lloguer del bar del poliesportiu. Acaba la presentació d'ofertes el dia 11 d'abril a les 14 hores. Se té que presentar tota la documentació telemàtica i 3 qüestions a tindre en compte. El contracte és una concessió administrativa per a 5 anys del bar. El preu d'eixida són 180 euros més IVA al mes. N'hi ha una garantia provisional de 300 i algun euro a totes les persones que se presenten i una garantia definitiva d'aproximadament uns 500 euros. Des d'ací tenim que impulsar aquesta activitat. L'Ajuntament entre l'any passat i enguany està fent una remodelació
integral de lo que és l'edifici del bar del poliesportiu. En algunes ocasions s'havien fet algunes cosetes, ja pensàvem ja des de l'any passat que teníem ahí un local que teníem que transformar-lo pràcticament des de zero. Pensem que s'ha quedat un espai molt agradable per a poder tindre un bon negoci i poder gaudir tota la ciutadania de lo que ha sigut i esperem que continua seguint el bar del Poli en la gran extensió de la paraula, tant en hivern com en estiu com en Pasqua. I des d'ací animem a les persones que tinguen interès en tirar endavant aquest projecte econòmic, el projecte de comerç, el projecte de restauració. Ja dic, és un projecte a 5 anys vista i d'alguna manera el que sol·licitem és això, que se presenti la gent, que s'ho pensen bé, que s'ho estudien, però el més important és que se van a trobar en un local recint acabat, recint fet, i que pensem que pot ser una bona eina per a que les persones interessades i les persones que s'ho puguen quedar puguen tirar endavant un projecte tan interessant com este en un poble com el nostre, que la restauració té la importància que té, que ne té molta. Per tant, d'una oferta més de restauració en les condicions que té el nostre local i el Poli, en concret, per el tema ja de la seguretat infantil, podríem dir, que allí els nanos poden anar i estar tranquils, els pares i les mares, en un espai com ixe, tranquils en la seguretat, me refereix, que tenen espai per jugar, etc. Tot això ho conegueu ja. Per tant, donem compte d'això. Tenim ja publicat el plec, la presentació és fins al dia 11 d'abril, a les 14 hores, i se té que tramitar tot telemàticament via la plataforma corresponent de la nostra pàgina web, la poden trobar. Això per ahir. Després, comentar-vos ja les accions que s'han fet en el mes de març i el que ens queda en abril per part de la regidoria de Cultura. El passat 1 de març es va obrir el termini per a participar en la segona edició del concurs d'art mural de Montserrat fins al dia 20 de maig. Les bases es poden consultar en la web de l'Ajuntament i en les xarxes socials. No obstant, puc avançar que el lema per a aquesta segona edició és Montserrat, un poble morisc, i que la dotació del primer premi és de 600 euros, del segon 300 i del tercer 200. Tenim en marxa ja l'exposició cedida del Museu de Prehistòria de la Diputació de València, Prehistòria i Còmic. Ha finalitzat amb uns totals de 806 visites de l'alumnat de tercer cicle del CEIP, Evaristo Calatayud i Elies Alcalans, amb una grata valoració per part del professorat. Com a activitat complementària se'ls ha demanat que voluntàriament entreguen a la Casa de la Cultura una història actual ambientada en la prehistòria, contada en 6 vinyetes amb la finalitat de poder ser publicades en l'edició del Portell d'estiu. L'11 de març, amb motiu del Dia Internacional de la Dona, es va presentar l'obra Homenaje a una desconocida, de la campanya La Catrina, una obra sensible i bella, amb tocs simpàtics, que ha estat premi al millor espectacle de teatre en el Festival Indifest 2021 de Santander i finalista en els Premis Max, millor espectacle de revelació i millor autoria revelació, i nominada al millor espectacle de teatre en els Premis de les Arts Escèniques Valencianes del 2019. El 23 d'este mes es va realitzar la 7ª sessió del projecte Escúchame. Recordeu que és una seqüència de tallers d'hora i mitja de divulgació musical a través de l'audició comentada de les principals obres de la història de la música, impartit per Bernardo Mora Fandós, professor i director de música, titulat superior de flauta i llicenciat d'Història de Ciències de la Música. Convidem a la població melòmana a assistir a la pròxima sessió el dia 27 d'abril a la Casa de la Cultura a les 19 hores, i avançar que el dissabte 16 d'abril a les 19 hores a la Casa de la Cultura podrem gaudir del concert d'Andreu Valor amb motiu de l'acte oficial de reconeixement a Paco Muñoz com a fill adoptiu del poble de Montserrat. Continue comentant també l'informe de la policia local d'este mes. Tenim una denúncia per alcoholèmia positiva judicial, una denúncia per vertiig no autoritzats, 6 denúncies per molèsties de música i soroll,
8 denúncies per l'ordenança d'animals de companyia, bàsicament per molèsties, i s'ha avisat a l'empresa de control d'animals abandonats, que és Ribamontes, en 7 ocasions per arreplegar gossos vius. Per la meva part, de moment, ja donar compte del que tenia que donar. Passe la paraula ja als companys regidors. Josep, tens la paraula. Gràcies. Bona nit. En primer lloc, respecte a la regidoria d'Obres i Serveis, col·locació de senyals de pas de peatons en Ribera Alta i Alfredo García. Hem procedit a la neteja dels cristalls de l'edifici, de la cristalera de la façana de l'edifici de la Casa de la Cultura. S'han realitzat també treballs a l'escala situada en el carrer Gómez Trenor, al costat del carrer de la Pilota, consistents en la substitució de les peces trencades de marbre repicat i de les jardineres. Respecte a la regidoria d'Esports, hem donat l'enhorabona en primer lloc a Blanca, Belén i Fede per la seva participació en les finals del campionat de raspall individual celebrades a Sueca i Alzira, en especial a Belén, campiona de la seva categoria. El passat dia 13 de març es va celebrar la 4ª edició de la cursa solidària per la igualtat. Es van inscriure 203 participants i es van recaudar 387,50 euros per donar-los a la Fundació Miguel Valls contra l'EDA. Donar des d'ací les gràcies a tots els participants, Protecció Civil, Policia Local i a tots els voluntaris que van participar en l'organització de l'acte. També informar que està preparat ja l'esborrany dels convenis de col·laboració entre l'Ajuntament i els clubs esportius per a la promoció de l'esport i que la propera setmana es donarà trasllat dels mateixos a la resta de companys de la corporació als efectes d'aportar, si així ho desitgen, suggerències per tal de millorar en la mesura del possible els convenis. I així traslladar la proposta al proper ple per, si escau, la seva aprovació. Respecte a la regidoria d'Educació, donar compte que hem publicat a la web municipal i a les xarxes tots els punts importants que cal conèixer respecte a l'Escola de Pasqua de l'any 2022. Aquesta Escola de Pasqua estarà adreçada a persones d'1 fins a 14 anys, tindrà lloc en les dates de 19 al 22 d'abril, l'horari de l'Escola de Pasqua serà de 9 a 2 i també hi haurà servei d'escola matinera de 8 a 9. Les activitats de 9 a 2 tenen un cost de 40 euros i l'escola matinera tindrà un cost de 10 euros. Es podran matricular en una d'aquestes 3 opcions. Opció primera, una escola multitallers dirigida a persones de 1 a 8 anys. De 9 a 2, com he dit, amb eixida flexible de 12,5 a 2. L'opció segona és la Urban Easter School, de 9 a 14 anys, de 9 a 2. I l'opció tercera serà el campus musical, de 9 a 14 anys i també de 9 a 2. L'escola de Pasqua multitallers, la de 1 a 8 anys, es realitzarà a les instal·lacions de l'Escola Infantil Municipal. La Urban Easter School es portarà a terme a les instal·lacions de l'Acadèmia Tec Formació i el campus musical serà a les instal·lacions de la Societat Instructiva Unió Musical. El període de preinscripció és del 22 fins al 27 de març. Caldrà fer una sol·licitud per cada xiquet o xiqueta que es vulgui inscriure i les places seran limitades. Les sol·licituds hauran tramitar-se telemàticament a través de la seu electrònica. El 30 de març es publicarà el llistat provisional de les sol·licituds admeses al tauler d'anuncis del portal de transparència de l'Ajuntament. Del 31 de març al 3 d'abril estarà obert el període per a fer les esmenes corresponents al llistat provisional de sol·licituds admeses. El dia 5 d'abril es publicarà el llistat definitiu de les sol·licituds admeses i del 5 al 10 d'abril es realitzarà el pagament. Tota aquesta informació podeu disposar d'ella al Face i a les distintes xarxes de l'Ajuntament. També informar que avui s'han enviat les al·legacions per part d'aquest Ajuntament per la proposta provisional d'arranjament escolar al CEIP Evaristo Calatayud per al proper curs escolar. En aquesta proposta hi ha incloses 2 aules de 2 a 3 anys que haurien impartir-se en el CEIP Evaristo Calatayud. Les al·legacions aprovades avui al Consell Escolar Municipal acrediten que no hi ha espai suficient en el CEIP per a aquestes aules, ja que totes les aules del mateix estan actualment ocupades. A més, les 2 classes de 2 anys estan impartint-se en l'actualitat en l'Escoleta Infantil Municipal, siguent gratuïtes per als usuaris.
i que la nostra escoleta infantil compleix amb tots els requisits normatius, tant a nivell d'infraestructures com a de professorat. A més, rebem una subvenció del cost de les 2 mestres que imparteixen aquestes classes a l'escoleta infantil municipal, tenint el suport de la inspecció educativa en les al·legacions presentades. També donar compte que després de l'aprovació del claustre i del Consell Escolar del CEIP Evariste Calatayud, el CEIP ha rebut informe favorable de la Direcció General d'Innovació Educativa i Ordenació sobre la proposta de modificació de la jornada per a realitzar la consulta a les famílies respecte a la jornada contínua. La consulta a les famílies serà per a tots els centres el dia 11 d'abril. Moltes gràcies. Ja? Eva, per favor. Hola, bona nit a tots. Bé, jo comentar un parell de cosetes des de la regidoria de Medi Ambient en quant a la campanya control vectors de la mosca negra i el mosquit tigre, que se realitza a través del Consorci de la Ribera, com bé ja hem comentat, que és qui s'encarrega de demanar la subvenció corresponent, i la realització d'aquests serveis als quals s'acabem d'adherir, com ja duguem fent diversos anys. I també des del Consorci Ribera i Vall Digna, que ha llançat el servei de la màquina biotrituradora per a triturar les restes de poda municipal per a les entitats que formen part d'aquest consorci. Nosaltres tenim interès i el dilluns d'aquest mes anem a fer el curs obligatori per a poder fer ús de la màquina i en aquest cas del servei. En quant a la regidoria d'Igualtat, comentar que durant aquest mes i en la celebració del Dia Internacional de la Dona vam col·locar la lona en el balcó de l'Ajuntament, l'enllumenat morat en la rotonda de la violinista, de la mà de la nostra tècnica de la Mancomunitat es va fer l'acció Obrint Camí, que tracta de donar a conèixer les dones rellevants en la nostra comarca i s'ha plasmat una exposició digital que ja està penjada a les xarxes socials. A més d'aquestes accions relatades, també s'ha impulsat des de l'àrea de joventut, conjuntament amb els centres educatius de la nostra localitat, un projecte per treballar de forma transversal la igualtat, per a que també joves i xiquets puguin participar en la celebració d'aquest dia. Després Juan Carlos ja detallarà aquesta activitat. Comentar també que hem assistit, la nostra tècnica ha assistit a l'assemblea de la xarxa de municipis contra la violència de gènere de la Diputació de València, que fou ahir. Segueixen fent-se les tutories d'alfabetització tots els dilluns, de 10 a 11:30, tutories que estan personalitzades i que de moment ja estan treballant amb 6 persones. Després estem en la campanya de punts segurs als comerços, que ja vam presentar el projecte a la Casa de la Cultura. Sí que és de veres que vam utilitzar 2 horaris per veure quina podia ser l'assistència, estiguera a les 2 i a les 8, no tinguérem ninguna assistència, per tant anem a tractar de potenciar-lo d'una altra manera per l'interès que tenim de dur endavant aquesta campanya. Per tant, la nostra tècnica va anar comerç per comerç, o sigui, de manera personal, a explicar-los per a veure com comencen a adherir-se d'aquesta manera voluntària. I després, per als punts violeta, per a aquesta acció, que sí que és de veres que se va iniciar en l'any 2019 i es va parar per la situació de la pandèmia, ara la reprenem de nou per a tractar-la amb el voluntariat de les distintes associacions del municipi. I de moment això és tot de la meva part. Molt bé, Eva. Gràcies. Juan Carlos. Hola, bona nit a tots i totes. Des de la regidoria de joventut, com ha dit Eva, el Dia Internacional de les Dones, aquest 8 de març celebrarem el Dia Internacional de les Dones posant en marxa un projecte educatiu en el qual han participat conjuntament l'Ajuntament de Montserrat des del Departament de Joventut i les comunitats educatives del CEIP Evaristo Calatayud i l'IES Alcarans. S'han treballat diverses accions amb l'objectiu de fer visibles les contribucions a la societat que han portat i porten a terme les dones en els diferents àmbits de la vida social i promoure la participació de la infància i la joventut en els actes del Dia Internacional de les Dones en el nostre municipi. S'ha instal·lat, junt a la placa d'un carrer a nom d'home, una amb el nom d'una dona. Ja es poden veure les primeres plaques, que estan en Salvador Seguí, el carrer P7 Alexandre, el carrer García Lorca i plaça Colom. En les pròximes setmanes
s'aniran instal·lant les altres. I com a culminació d'aquest projecte educatiu, el mateix dia 8 de març es va realitzar l'acte d'inauguració del carrer Anna Lluch i Hernández. Curs de formació jove. L'Ajuntament de Montserrat, a través de la Regidoria d'Educació i de Joventut, està portant a terme un programa de formació jove en col·laboració amb els pobles integrats del projecte intermunicipal Ribera en xarxa. Aquest cap de setmana comença el curs Animació Hospitalària, Tècniques i Recursos. Es realitzarà els dies 26 de març i 2 i 9 d'abril de 9 a 15 hores a Benifaió. El pròxim curs serà el curs d'Educació Ambiental. Tindrà lloc el dissabte 7, 14 i 21 de maig, de 9 a 15 hores a Castelló. El període d'inscripció començarà el proper 8 d'abril i finalitzarà el 2 de maig. Es pot inscriure tota persona major de 16 anys i tenen un cost de 30 euros cadascú. S'inicia la primera fase del Pla Local de Joventut de Montserrat. El Pla Local de Montserrat és una eina de planificació i gestió de les polítiques de joventut. Es tracta d'un treball coordinat, transversal i interrelacionat que permetrà conèixer, decidir i dirigir de manera compartida les polítiques de joventut de Montserrat amb l'objectiu de garantir els drets de les persones joves. Durant aquesta fase es realitzaran entrevistes i qüestionaris a la població jove i als diferents agents municipals. Posteriorment es faran uns anàlisis dels resultats obtinguts. Des de la Regidoria de Festes, la pròxima setmana gaudirem de les falles del nostre poble. Esperem que l'oratge em permetrà i puguem gaudir de tots els actes que tenen tant la falla de Montserrat com la falla de Castellet. També recordar-los al nostre que l'ofrena serà retransmitida per la televisió local. I després, per els mes d'abril, els actes que tenim en festes, són els dies 18 i 19 d'abril, instal·larem el parc multiaventura en el poliesportiu, en les pistes de futbol, per la vesprada. I també hi haurà un monitor per poder utilitzar el rocòdrom municipal, per a fer-li ús d'ell. I de recordar que els dies 22, 23 i 24 d'abril tindrem els bous de Pasqua al Raval. Això és tot. Gràcies. Molt bé. Gerard? Sí. Costa-la. El dia 10 de març s'han realitzat els tractaments de prevenció de desinfecció d'aigües en la granadora vial. El SEI, Evaristo Calatayud, ha rebut els informes de la desinfecció totalment favorable. Escoltem. Molt bé. Susana? Buenas noches a todos. El Departamento de Servicios Sociales se informa de que, dada la situación originaria por la guerra de Ucrania, el Departamento de Servicios Sociales de Atención Primaria del Ayuntamiento de Montserrat, juntamente con la Mancomunidad de la Ribera Alta, se ha organizado para poder dar orientación, información y asesoramiento a aquellas unidades familiares de origen ucraniano que, dada su situación, hayan podido establecerse en Montserrat. Asimismo, se informó a la Consellería de Igualdad y Políticas Inclusivas de una unidad familiar que carecía de recursos habitacional conforme establece el protocolo de la Consellería, derivando la misma al Centro de Atención a Personas Refugiadas de Emergencia, realizándose la gestión en unas horas de una manera rápida y ágil, aplicándose de una manera efectiva un recurso acorde a las necesidades, tal como su inserción de esta unidad familiar, dada su situación de necesidades habitacional y de asesoramiento, en cuanto a regularización y legalización de su situación en España. Asimismo, se tiene conocimiento de 5 unidades familiares más, las cuales han sido atendidas en el departamento y se les ha facilitado información y asesoramiento de aquellos recursos dirigidos para las personas refugiadas ucranianas. Este hecho se une a la recogida de alimentos y materiales organizada desde la Concejalía de Servicios Sociales, conforme establece también los criterios marcados por la Consellería de Igualdad y Políticas Inclusivas. Se hizo un primer reparto el día 13 de marzo de Montserrat a Valencia y se ha establecido un mecanismo de coordinación directa con los centros escolares y con la Concejalía de Educación para poder facilitar la inclusión de los menores ucranianos
en los recursos dirigidos a toda la población en general, tal como su inserción escolar o la participación en actividades como la escuela de Pascua. Y tenemos constancia de 2 niños en el Colegio Baristo Calatayud y de 1 en el Instituto Arcalans. Vale, por otro lado, se está procediendo a informar a las unidades familiares que cuentan con el servicio de ayuda domiciliaria municipal y la prestación económica al cuidador de la incompatibilidad de estos 2 recursos. La eliminación del servicio ayuda a domicilio municipal se hará de manera progresiva, comenzando por aquellos casos que llevan gozando de más tiempo de ambas prestaciones, ajustándose a lo que establece por decreto 32/2017 del 19 de mayo del Consejo, por el cual se establece el procedimiento que reconoce el grado de dependencia de las personas y al acceso público y prestaciones económicas establecidas en su capítulo 4 de la compatibilidad establecida en el siguiente hecho. Artículo 41. Régimen de compatibilidad de los servicios y prestaciones económicas. En su apartado 8 establece lo siguiente. Las prestaciones económicas para cuidados en el entorno familiar y apoyo a personal cuidadora será compatible con el servicio de teleasistencia y los servicios de la promoción de la autonomía o su prestación vinculada a excepción de las viviendas tuteladas. Asimismo, se podrá compatibilizar con el servicio de centro de atención diurna en los casos en que se determine a través del informe social del entorno y con carácter complementario. En la disposición adicional del Reglamento de la Mancomunidad de la Ribera Alta, aprobada en sesión plenaria el 30 de octubre de 2017, en su disposición adicional segunda se establece lo siguiente. La prestación del servicio de ayuda a domicilio será incompatible con la ayuda de servicios personales en el domicilio al que tenga derecho a través de otro sistema de prestación, como el sistema de atención a personas en situación de dependencia. Por lo tanto, la prestación económica para cuidados en el entorno familiar se establece como un recurso incompatible con el servicio de ayuda a domicilio municipal, debiendo proceder a la extinción del servicio. Vale, en cuanto a los datos de ayudas de emergencia, se han resuelto en este periodo 41 solicitudes que se encuentran en periodo de notificación y se cuenta con 26 solicitudes de ayudas de emergencia en periodo de valoración y baremación. En cuanto a la gestión de la ley de dependencia, se han registrado un total de 6 expedientes nuevos. Las valoraciones de dependencia por banda del departamento están al día. De revisión del grado de dependencia se han registrado 5 solicitudes, por lo que se respecta a la valoración del grado de discapacidad, se han tramitado 4 solicitudes nuevas de valoración de grado, así como 4 de revisión por agravamiento. Se han gestionado 3 tarjetas de estacionamiento para personas con discapacidad. Y por último, se ha informado a los usuarios de teleasistencia de un fraude telefónico que se están realizando llamadas en su nombre, informando a los usuarios del servicio que se procederá a un cambio de empresa y el que si quieren mantener el servicio han de comenzar a abonar 20 euros mensuales o se quedarán sin atención pidiendo datos personales y bancarios. De esta manera, si detectan esta llamada, han de ponerse en contacto con el Departamento de Atención Primaria de Servicios Sociales a través del teléfono o el correo electrónico. Ya está por mi parte. Buenas noches. Gracias, Susana. Vicent? Sí, bona nit a tots, bona nit a tots i a totes. Des de la regidoria d'Urbanitzacions, Colònies i Disseminats s'han fet les següents accions. Desbrossament de la Canyadeta Ral Arròs, les Crestes, camí darrere de la Serra. S'han arreplegat vestits incontrolats i enderrocs, electrodomèstics, mobles, etc. en la colònia Chupeno, Monterrosado, Costera Bonica i Canyada del Francisquet. Tornem a dir que l'Ajuntament té un servei de replegada que es pot cridar en qualsevol moment i li diran quan i com ho té que deixar a la porta de sa casa. Cridant al número de telèfon que ja ho hem donat moltes vegades, 96 298 80 00. S'ha fet aportació d'asfàltica en el carrer 2 de Maig, Jaume I, Alfredo García i la Canyada Primal. Vull dir també que en l'aprovació avui del remanent per a obres i serveis es posaran, com s'ha dit abans, 7 faroles, la Casa Blanca, el Parc de Primal, Motor Vicari, entrada Masia Pavia, Sodoixa, Sarcons i les Canyades. Reparació i repavimentació del camí de l'Antigua Serra, Font de la Panoia i Xarcons. Estem estudiant també el punt del lloc on se col·locarà la marquesina de la parada de bus escolar de la Canyada Primal. Tenim ja marcades la col·locació de badens als de Calabarra, Valletes i Primal 3. En total, en el que anem de legislatura, s'ha ficat ja 11 badens a tot el terme. Ja s'han ficat els jocs infantils en la recreativa de Primal 3,
falten algunes coses com les papereres i el cautxo dels xocs, però que es ficaran el més aviat possible. I ja per últim s'ha col·locat un espill en l'encreuament del carrer Magroga en Casablanca. I això és tot per la meva part. Bona nit. Molt bé, moltes gràcies. Abans de passar la paraula, tinc que comentar també, donar compte, que se va fer la consulta prèvia de la modificació de l'ordenança de tinença d'animals. Consulta prèvia abans de dur l'ordenança a aprovació per al plenari. És important que se faci ús d'aquesta possibilitat que ens dona ara la llei de transparència per a poder participar, el que tingui interès ja abans de que se publique i que entre en la fase de publicació provisional. Sempre seria d'agrair aquesta participació. Fernando. Sí, hola, buenas noches. Yo quería preguntarte, José, si el precio de las farolas, estas últimas que has comprado, ha sido el mismo que la otra vez o ha subido. Las farolas son las últimas que se pusieron, las últimas 6 creo que fueron, y esta vez se ha pedido otra vez el mismo presupuesto y es la que se van a colocar. Pero en el mismo precio. Sí, en el mismo precio. Y después, cuando coges la carretera de Polideportivo y sales a la carretera de Montserrat, el cruce que va a Montur, la carretera de enfrente que va a Montur, ¿sabes? No te digo, ¿no? Más o menos, sí. Hace 15 o 20 días abrieron una zanja de parte a parte de la calle, que tiene 1,5 metros de ancho, y se quedó un coche ahí porque no presionaron en la tierra, y aún está así, y yo no sé si es por Aguas Potables quien abrió la carretera o es la otra de Regantes. A ver si pueden pasar y cerrarlo. Vale, me dices luego el punto exacto. Sí, yo te digo el punto exacto. Porque desde aquí quiero decirle a nuestros vecinos que últimamente Hidracua está dejando bastante que desear. No sé si es Hidracua o la otra. Pero es que lo digo yo. Entonces lo que estamos pretendiendo es que a ver si de una vez cogen y tapan todos los agujeros que tienen que hacer, ¿vale? Lo que tú me dices, si me das los datos, yo me acerco por allí y si es Hidracua, automáticamente le daremos el toque a Hidracua y que vaya lo antes posible. Vale. Luego me lo das y te lo doy, ¿vale? Ja està? Anna? Des de Compromís volem saber si per part de l'Ajuntament s'està aplicant mesures addicionals d'estalvi energètic arran de la situació actual d'augment exagerat dels costos. I també volem saber si s'heu plantejat també quin impacte va tindre en els pressupostos municipals en l'augment del cost de les matèries primes en el sector de la construcció i com van afectar a les obres que ja tenim en marxa, si està afectant ja i com penseu que pot afectar a les que se van a iniciar, tant en tema de si hi haurà o no una revisió de preus i dels contractes que ja tenim en marxa i també si pot paralitzar i retardar l'execució de l'obra. I li passe la paraula a Pura. Bona vesprada. En primer lloc, volia preguntar-li a Eva si han vist que així la subvenció per a la catalogació de la pedra en sec, que són 10 dies per enviar els projectes. Si teníeu alguna cosa a mirar, crec que alguna vegada has comentat alguna cosa, però no sé si era de la subvenció passada o per a presentar-ho ara. És que en Compromís vam estar mirant totes les modificacions de les obres que aneu a fer i comentaren que l'arquitecte l'havien tornat a... que n'hi ha un arquitecte nou o... L'arquitecte tècnic, la plaça que tenim. Vàrem amortitzar la plaça d'arquitecte superior. Sí, vareu amortitzar la plaça i la posareu a 2. I ara tenim la plaça d'arquitecte tècnic. Claro, el que passa és que, últimament han hagut diversos canvis, no? Vas comentar també. Clar, aquesta plaça és interina i d'alguna manera aquesta plaça no es podria estabilitzar, més que res per tots els projectes d'obres que teniu previstos. Clar, un arquitecte ja baixareu la categoria, se baixar, i clar, no sé, estabilitzar un poc aquesta plaça per a que haver alguna persona que, no sé, dirigirà o tinguera coneixement
cada 3 mesos, 6 mesos, no sé quan s'ha canviat, però crec que alguna vegada sí que s'ha canviat en l'últim any o... No sé, és un dubte, una proposta, no sé. T'explica com funciona el departament. Sí, continuem. Sí. També hem vist que ha eixit un pla de viabilitat d'escoles esportives i de temps lliure en el BOP. El que passa és que no he pogut veure en la pàgina de transparència i de contractes i aquest estudi de viabilitat. No sé si això... Això ho vam fer nosaltres. Això ho vam fer nosaltres en l'Ajuntament. L'estudi l'han fet nosaltres. Sí, però no l'hem pogut consultar. Sobre quin servei? Escoles esportives. Les nostres activitats esportives que estem donant fins ara. El que estem fent fins ara, que està fent l'empresa actual que està fent. Però no és la licitació, no és... A veure, no és un estudi... És previ a preparar el plec per a que se licite. Això volia dir, és el pas previ. És el pas previ per a que després puguem licitar. Si hi ha alguna al·legació que se puguem fer al nostre estudi. Sí, no, era que no l'havia vist en la web, doncs clar, era un poc el dubte que... I, a veure, què més... si ens podies informar sobre el projecte que vareu presentar el dissabte de les comunitats energètiques locals, si n'hi ha algun publicat o ens podeu informar o al poble, en general. I, a veure, com ara se van a fer les falles en el 2010 presentarem una moció dels gots, els famosos gots. Sí, està en marxa. Era per si aneu a repartir-los ara en les falles, al dir que reprenem, m'ha vengut al cap. El que comprarem en Castellguardet. Sí, anem a donar altra vegada, sí. I per a finalitzar, era per a Susana. Susana, ho has explicat, ho has llegit molt bé, però m'ha faltat un poc saber el punt últim que has dit, que has parlat del decret d'eliminació d'abstenció, d'ajudes, vull dir, que ho feres un poc més resumit. Sí, no leer-me-lo, sinó explicar-me què és el que vais a eliminar, el decreto, lo que has leído sobre el decreto 32/2017 sobre la eliminación de unas ayudas o algo así. Es que... La prestación de servicio de ayuda a domicilio es incompatible con la ayuda de servicio personal en el domicilio al que se tenga derecho a través de otros sistemas de prestación como el sistema de atención a personas en situaciones de dependencia. El que cobra la llei de dependència no pot tindre servei. És que jo crec que la gent, així no ho entendrà més que llegint tots... La llei de dependència o altre tipus Sí, alguna ajuda, però clar, és que al llegir-ho tot en retafila no m'havia quedat tampoc molt clar. Doncs ja està. Gràcies. Molt bé. Laura? Sí, a veure, jo anava a preguntar lo de l'escola de Pasqua, però ja m'ho ha deixat clar José. I sí que volverà, no sé, potser no és el moment, vos demanem l'expedient per lo que s'amplia en el conveni de Creu Roja per l'ampliació dels diners, perquè, clar, és pràcticament més de lo que teníem consignat o pràcticament... 12.000 teníem consignat. Entonces, claro, son 12 y 8 son 20.000 euros, entonces es important saber a qué va a afectar això. Us enviarem el conveni directament. També més que res, a banda de nosaltres, pressupost, però també la gent que sàpiga en què se pot o què el pot emparar. I després, com ja ho farem, quan fem el pròxim ple ja haurà passat la Setmana Santa i estarem vespres de l'1 de maig. No sé si teniu enguany previst fer la festivitat de l'1 de maig com sempre o... Sempre perquè la gent ho pregunta i jo dic, Ara ho explicarem tot. No, és que clar, com ja el pròxim ple ja serà vespres d'això, doncs dic, no sé, la setmana per això. ¿Vas a decir algo? Sí, volia fer una pregunta. Volia saber, en el tema de les places d'aparcament per a minusvàlids, o sigui, la gent que fa la sol·licitud, se li aprova, i aquesta plaça després se li fa un seguiment cada cert temps per si ja no se necessita,
per si la persona falta i ja no la gasta? Se li fa algun tipus de seguiment? És interessant la pregunta perquè va implícita en algo que te contestaré. Vale, i serà la pregunta. És important, aquesta pregunta. Vale, gràcies. Entre altres coses perquè les places de minusvàlids no tenen nom. Però ara te ho explique, ¿vale? Bueno, anem a començar, ¿vale? Lo de Fernando queda clar, en Vicent. A veure, Anna, així mos pot passar de tot, des que se queden obres desertes, com estan passant ja, que se n'han quedat 337 en la Comunitat Valenciana entre finals d'any i el que duguem d'este, de tot tipus, des de pla edificant, ajuntaments, diputacions i govern central, inclús alguna del govern central així en la comunitat, i a nosaltres també ens pot passar. Les obres que estan en curs, fins avui no hi ha ningun problema. No tenim ningun escrit de que vulguin fer una revisió de preus a l'alça, no. Sí que és de veres el que he comentat dels 4.000 euros de l'empresa que gestiona les 3 depuradores. Però serà de l'any, no? Això serà de l'any passat, que ha hagut més despesa, però bàsicament energètica, més despesa. I sabeu que aquest contracte està super tassat, ens donen el 100% de les despeses, però en això, a més que també han tingut una altra despesa important que encara no s'ha pogut salvar, ja veurem quan la salvem, que no s'ha fet encara. El que són les bombes estan molt tocades. Llavors això estem mirant encara com... Però bueno, a la pregunta teua no ho podem previndre, perquè ara el dia que se puga licitar el pavelló, no sé el que passarà. El dia que se licite l'obra de la... que això parlarem després en el pla d'inversions que estan previstes, el que se quedava ja l'any passat per fer, dels vestidors nous vells del camp de futbol també, no sé el que passarà. Si els projectes estan fets, si el projecte en concret està fet i té ja un valor de construcció el projecte, llavors jo no sé el que passarà, si se quedaran desertes o què. És una incògnita, ¿vale? De totes formes esperem que tot això se vagi resolguent i que aquestes barbaritats de preus que han pujat tinguin que anar a la baixa, perquè si abaixa el combustible o abaixa l'energia elèctrica per la raó que siga en base a les reunions que estan havent en Europa i en base a les solucions que se tinguin que adoptar, se suposa que també baixarà, per exemple, el preu del formigó o baixarà el preu de l'alquitrà o baixarà el preu de la tabó, perquè va tot lligat. Esperem que això passi. Bé, això per ahir. I les mesures que puguem estar nosaltres aplicant d'estalvi en els nostres vehicles, és difícil això, per no dir-te impossible. Vehicles d'estalvi, nosaltres l'estalvi en els vehicles ja venim anys que estem estalviant en el vehicle de la policia, que ja sabeu que tenim... Hi ha estalvi en general dels vehicles. Ja. Però començar per els vehicles. Els vehicles nostres de la brigada també sabeu quins són. Són vehicles que perquè són ja vehicles vells i per tant del consum que tenen i consumint gasoil. No estem parlant de vehicles híbrids ni elèctrics per descomptat. En el resto d'edificis municipals i en l'enllumenat públic el 100% dels edificis tenen LEDs, per tant ja tenim ahir d'això de fa temps ja. Ahir n'hi ha un estalvi importantíssim. I en l'enllumenat públic, llevat de molt poc que ens queda, no sé si és en la Font de l'Om i per ahir, el de més està ja tot en LEDs. O sigui que quan ho ficarem ja tot en LED, el primer exercici econòmic que varen comparar en l'any anterior de la despesa que teníem en enllumenat públic, estava entonces Icías d'interventora i me va fer gràcia el que comentava perquè diu, me digué que anava a ficar sense casa l'eix perquè l'estalvi que veia era tremendo, no? Per tant, això ja és l'estalvi que tenim. Un altre estalvi ja tindria que ser ja l'autoconsum, tindria que ser ficar-se ja en les nostres sostres plaques d'autoconsum i tal, que ara quan m'has comentat el del CEL, de les comunitats energètiques locals, també podem parlar d'això, però que l'única possibilitat que tenim ara seria això, ficar plaques per a autoconsum o per a comunitats energètiques locals. Bé, la pregunta, Eva, de la catalogació de la pedra en sec, tu has parlat de la catalogació. La subvenció que a mi m'han passat parla exclusivament de tornar a recuperar
casetes de pedra en sec, potser en la mateixa ordre està la catalogació i no ho hem vist. ¿Vale? Entonces ho veurem perquè sí que ens ha passat l'ordre l'arquitecte que va fer la reforma de la casa que fèrem l'any passat, de la caseta que fèrem l'any passat, va ser ahir o després ahir ens passa l'ordre que havia així publicada. Nosaltres la tindrem demà, perquè els divendres és quan ens passa Carmina totes les publicacions, entonces segurament la veurem demà, però l'arquitecte que està interessat en tot això ja ens l'ha passat ell fa 2 dies. Ell parlava de reparació de casetes de pedra, no parlava de la catalogació. Si està, anem a veure si la podem aconseguir. Estabilitzar l'arquitecte tècnic. Bé, l'arquitecte tècnic que tenim en aquest moment, si no passa res, està interino i ha vingut per estar interino, vull dir, no és com els que hem tingut fins que ha vingut ara Paco, per unes raons o per altres, o bé per interessos personals, perquè se n'han a altres llocs, perquè ja han comentat així, inclús en privat han comentat ja algunes vegades que els tècnics se'ls estan rifant, és igual que els habilitats nacionals, estan anant d'un lloc a altre d'una manera molt gran, perquè estan havent molts projectes i l'administració té necessitat de tècnics, i no tenim la facilitat de crear les places que creguem convenient que ens puguem fer falta. Entonces els tècnics van i venen. En aquest moment l'arquitecte tècnic que tenim està per temporada, vull dir, que encara que siga interino està fent les funcions i està així ja, d'alguna manera, a part que és de molt proper d'ací, si no recordo mal, crec que és de l'Alcúdia, si no m'equivoque, està en plaça interina però que no té previst anar-se ni res, vull dir que de moment està consolidant l'interinatge entre cometes. Ja sabeu que no és així allà, no se pot, això no se pot. Evidentment, nosaltres tenim que treure la plaça, nosaltres tenim que treure la plaça. El que no tinc clar quan la tenim que treure. Que no tinc clar quan l'anem a treure, per raons que no venen ara al cas. Pensem que s'ha de consolidar un poc més i a partir d'ahir veurem com i de quina manera se trau la plaça, però la plaça s'ha de treure, evidentment, faltaria més que no se tragués aquesta plaça. El departament d'urbanisme, el cap del departament és l'enginyer de camins, que és l'OI. Vull dir, no és l'arquitecte tècnic, el cap de servei. Per damunt de l'arquitecte tècnic n'hi ha un enginyer superior. Això ho tenim, ja ho sabíem. Si no, de la forma que ho havies preguntat, dic a veure si... Però per damunt de l'arquitecte n'hi ha un enginyer superior. Bé, l'estudi de viabilitat, ja ho hem comentat, l'estudi de viabilitat de les classes esportives és nostre i és previ a poder treure el plec. En el moment passen els terminis, el plec també està en fase prou adelantada, prou avançada, i el traurem en el moment puguem. El tema del projecte de les comunitats energètiques locals, home, és una bona pregunta, però m'hauria agradat veure-vos a vosaltres allí, no a vosaltres, sinó a tots, a tota la corporació allí. Hauria estat interessant, perquè se van dir coses prou interessants i va vindre una trentena de persones que de les 30, d'alguna manera, n'hi havia interès, sobretot per saber, per tenir inquietuds, per gent que està interessada en com funciona, de quina manera funciona. Allí se van comprometre ara quan passa Setmana Santa, i a fer una altra reunió, una altra assemblea informativa o xerrada informativa, com vulgueu dir-li, i ja vindran especialistes de gestionar les comunitats energètiques locals i al mateix temps de gestionar-les també de muntar el que seria les plaques solars. Per tant, se dona una informació que la tenim en un document que vos el poden passar, un document en PDFs d'estos i tal. El més important és que tenim damunt de la taula, encara que és molta bola pluma, els costos que pot costar en els sostres de l'Ajuntament actual així, Casa de la Cultura, el Col·legi de Primària, Evaristo Calatayud, el nou, en el poliesportiu i en l'Institut, que també parlarem amb el director, evidentment no és nostre, però hem de demanar autorització, suposo que ens la podrien donar, per a fer una inversió en plaques solars fotovoltaiques. Inicialment podia ser per autoconsum dels mateixos edificis que estan on se fiquen,
però el més important de tot és que podrien ja constituir-se a partir d'ahir. Recordeu que l'any passat, per el mes de juny o per ahir, vam aprovar per unanimitat la declaració d'interès de la Conselleria de Medi Ambient per a nosaltres adherir-se a aquesta declaració d'interès de comunitats energètiques locals. Llavors, això està començant a funcionar ja, que sàpia jo, en Canet de Berenguer, per exemple, ja estan funcionant, no sé si n'hi ha una o dues comunitats energètiques funcionant. El que sí que tenim clar i el que sí que palpem un poc, i en aquesta reunió se va palpar també, és que l'Ajuntament té que fer de locomotora d'això. Independentment de que qualsevol de nosaltres en les nostres cases podem muntar una planta fotovoltaica o unes plaques fotovoltaiques en el sostre i d'ahir eixir una comunitat energètica pels que vulguin formar part, i l'Ajuntament no fa falta per res, perquè se tracta d'això. Les comunitats energètiques locals són associacions sense ànim de lucre per començar, i l'administració no pot estar en ningú moment. L'administració no pot estar en aquestes comunitats energètiques locals. El que sí que pot fer és participar d'alguna manera, conveniar, el que siga, si així dalt se fiquen ara 25 quilowatts per ficar una xifra, o en la Casa de la Cultura, per exemple, l'Ajuntament comença a fer autoconsum i poquet a poquet que vagi la gent apuntant-se, i quan se crea la comunitat energètica local, que funciona com si estiguérem parlant d'un administrador de finques, com si estiguérem en una finca i tenim que compartir ingressos i despeses. Doncs això funciona igual, entre cometes igual. I funcionaria com si fos una societat anònima. Jo tinc 2 quilowatts, tu en tens 3, l'Ajuntament en té 10, perquè està en la Casa de la Cultura, i al final sumem els quilowatts que té les plaques. I a partir d'ahir s'aprofitarem de la generació d'aquesta energia en funció dels quilowatts que nosaltres tinguem o hagin ficat els diners per tindre-los, i les despeses igual. Tant els ingressos, que no serien ingressos, sinó que serien quilowatts, i les despeses sí que són econòmiques, perquè al final són despeses de gestió administrativa, no té més misteri. Llavors, aquest és el funcionament. Com podria funcionar això? Ja se tindrien que sentar en el secretari, l'interventor i tal, com l'Ajuntament pot cedir en un conveni, i l'Ajuntament tindria que recuperar la inversió, per almenys la de recursos ordinaris, la subvenció seria per tots igual, però si l'Ajuntament fica el 20 o el 25 o el 30% d'aquesta inversió, d'alguna manera té que recuperar perquè tu te beneficis d'això o el particular se benefici d'això. Tot això està per vindre, però hi ha possibilitats legals per a poder-ho fer, segons m'han explicat a mi. De fet, vos he dit que Canet, per exemple, ja està funcionant. Canet ja està funcionant real, no estem parlant d'una teoria. Això és un poc el que comentàrem allí i el que vàrem parlar allí. El més important també és que a 500 metres de radi, que vol dir que a 1 quilòmetre de radi, d'un quilòmetre de diàmetre, des del punt on està el sostre solar, totes les persones que vulguin participar poden participar en la part que vulguin, des d'un quilowatt fins a 4 o 5 quilowatts màxim. Entonces, per tant, nosaltres muntem així unes plaques solars i a 1 quilòmetre de l'Ajuntament tu participes com si fos accionista i tu no tens que fer res en ta casa. Tu vas a continuar consumint l'energia igual que ara. El que passa és que en la factura vas a tindre un descompte perquè tu participes d'esta energia que s'està produint així dalt. Si al final tu consumeixes en ta casa 250 quilowatts al mes i d'ací te'n toquen 50, doncs tu ne pagaràs 200, perquè els altres 50 són els que s'estan produint d'ací. Tot això s'incardina dins d'un programa econòmic, comptable, una fulla de càlcul, el que siga, perquè això després s'ha de coordinar en la factura d'Iberdrola o de l'empresa que tu tingues. Per exemple, que n'hi ha una feina administrativa darrere que no és molt costosa perquè els programes estan ja prou complets, però com funciona una finca. Tenen un administrador de finques que te costa tant al mes. L'ascensor, el seguro de responsabilitat civil, la neteja, la llum i tal. Això funciona igual. I això és el plantejament. I després n'hi ha una altra possibilitat que també la comentarem en la xerrada, que n'hi ha una proposta d'una empresa així en el terme d'un camp, pel que és un camp gran per Montserrat, però no és un camp per ficar una planta solar. Van a ficar unes plaques solars fotovoltaiques que estan dins d'un projecte de la Unió Europea que el que volen demostrar, que de fet n'hi ha una ja en marxa en Picassent,
més reduïda, que se pot produir energia solar fotovoltaica i treballar la terra. La de Picassent, que anava a veure ja fa més de 2 anys, tenia una vinya en el mateix camp. Així se planteja altre tipus d'activitat agrícola. Se planteja activitat agrícola, no sé, no la vinya en si, però potser planten o tenen macetes d'arbres, me parlaren de figueres, per exemple, que no se planten en si, sinó que són en macetes grans i no les deixen créixer i es produeixen com les oliveres, aquestes xicotetes que veiem per ahir, les grans extensions d'oliveres. Llavors tu tindries una planta solar en un camp i al mateix temps estaries produint una fruta, que seria la figuera, no? Coses així, que aquesta està en un projecte de la Unió Europea, per tant això està encara un poquet. I des d'aquesta planta també se podia constituir en la comunitat energètica local, la mateixa planta. Tu dius, jo vull ahir 7 quilowatts o 10 quilowatts, i ahir se constituiria també una comunitat energètica local, i ahir sí que em va fer un comentari la persona que està duent aquest projecte, que és d'ací d'Alcàsser, d'una empresa d'Alcàsser, que entraria el terme municipal, que entraria el terme, ja no estem parlant del quilòmetre de diàmetre, sinó que entraria el terme. Llavors això és molt interessant perquè en el tema, per cert, que ja s'han donat més de 20 llicències ja de sostres solars en llicència. Sabeu que en els disseminats no podem donar llicència, tampoc podem donar llicència. Oficialment no podem donar ninguna llicència per res, per tant tampoc la podem donar per un sostre solar. Entonces, això de les comunitats energètiques locals pot beneficiar molt a tot el món, ja no solament al que està en el sòl urbà o en el sòl en colònia o en urbanització. Qualsevol que estigui en el terme pot ser membre d'una comunitat energètica local i beneficiar-se de la producció fotovoltaica. No tindre per què de tindre ja ninguna placa solar dalt del seu sostre. Entonces, un poc de tot això se va raonar. Jo buscaré aquestes transparències que se van ficar allí, vos les enviaré, i quedarem un poc compromesos en això. La data no està ficada, però sí que convidarem a les 2 o 3 empreses que han passat per així per el poble a donar-nos informació d'aquests temes. En base a aquesta informació farem les transparències, en base a el que ens passarà, i que vinguin aquestes empreses. Una d'elles és la que està en Canet, la que està ja funcionant en Canet, i ja en aquesta reunió ja s'explicaran coses en més detall, de quines despeses tenen, gastos fijos que pot tenir la comunitat energètica, la inversió en quants diners estem parlant. Això és el que te puc comentar d'aquesta reunió. El tema de la Creu Roja, Laura, sí, vos passarem el projecte complet en l'ampliació dels serveis que s'han contactat i s'han conveniat en la Creu Roja, i que això no està firmat el conveni perquè no tenim encara els diners, no tenim els diners previstos, però sí que està la proposta. Entonces, mañana o pasado, cuando podamos, les pasamos la propuesta a Susana. Tema de les places de minusvàlids, és interessant la pregunta perquè, no sé, la gent se pensa que quan té una plaça de minusvàlid la té en propietat, i la plaça de minusvàlid és per a qualsevol minusvàlid que vinga a Montserrat i aparca, i ja està. Sols té que tindre la targeteta que te dona dret a aparcar en una plaça de minusvàlid, quan vas a València, qualsevol pàrquing o qualsevol ciutat d'Espanya. Per tant, si tu me preguntes, és que n'hi ha una persona que ja no és minusvàlida perquè se pensa que la plaça que té en el seu carrer o a la porta de sa casa és d'ell, doncs aquesta persona deixa de ser minusvàlida, que serà difícil, però anem a suposar-ho, perquè la pregunta quasi anava per ahí, no? Ho he entès jo. Si deixa de ser minusvàlida, aquesta persona falta, per tant ja aquesta targeteta desapareix, perquè la targeteta va en la persona, perquè la persona pot ser minusvàlida i no tindre carnet de conduir i el cotxe ser per un minusvàlid i tindre el dret i conduir una altra persona. Entonces, no desapareix la plaça de minusvàlid, continua estant ahí, perquè en el carrer o en la zona poden haver més persones minusvàlides, ja no perquè visquen, sinó perquè passen i vulguin aparcar allí. Aquest és el funcionament.
Igual no enfoca jo bé del tot la A veure, pregunta. a veure. I aquesta contestació jo la tenia clara i sabia que una persona amb targeteta podia aparcar en qualsevol plaça de minusvàlids. Però n'hi haurà alguna norma que regula quantes places de minusvàlids hi ha en un mateix carrer, per exemple? Home, normalment... Que dona per fet que si no n'hi ha, els veïns que les necessiten les poden sol·licitar i se poden aprovar o no, depenent. Però la duda era quantes places deuen d'haver en un carrer que potser n'hi ha 10, poden aparcar 10 cotxes i 2 són de minusvàlids i no se gasten com a minusvàlids. Si no se gasta com a minusvàlid és qüestió de sancions. Ja està, directament. Quan no estic al cartonet, pam! Alguna normativa que marcarà quantes places... Jo, les normatives a nivell de pàrquing sí que les hi ha. A nivell de pàrquing les hi ha. A nivell d'espai públic, m'imagino que en funció de la població, si estiguem fent ara un PAI nou, un programa urbanístic nou, segur ja que en el projecte d'urbanització, el projecte que va inclús abans del projecte d'urbanització, en el mateix PAI, ja se parlarà de les places que tenen que haver, etc. En els cascos antics, on no està això tal, doncs és un poc en base a les necessitats que hi ha en la zona. Vols dir-me que anem a suposar que no passa, no? Però imagina que en el carrer més xicotet del poble el 50% són minusvàlids. Pintem de 25 cases, ne pintem 12, doncs això és una qüestió que tindríem que discutir. És una qüestió que tindríem que discutir. No, però enllaçant en això, sí que n'hi ha cascos antics de ciutats que tenen zones, en vez de zona blava, són zones pintades d'una altra senyalització pel tema de veïns i per a gent que recicli. Lo que se fa en València, per exemple, lo que se fa en València, la zona taronja i tal, ostres, tenim que arribar ahí, no parle de pagar, ja ho sé. Parle en zones que està més complicat l'aparcament, sobretot pels veïns, que no senyalitzarà d'alguna manera que només se poden aparcar els veïns, o donar una prioritat. No, però si no estem parlant de pagar. Sí, no, però que jo, està clar, però que jo no te parle de pagar, jo te parle de fer... Sí, unes zones... Zona verda se les poden aparcar els residents, per dir-ho d'alguna manera. Ja t'ho entenc. Això s'ha de estudiar. Això és una solució quan hi ha molta densitat, sobretot en els cascos, en els nuclis antics dels pobles, que hi ha molta densitat de trànsit, donar-los un benefici per a aquestes persones puguen estar a la zona taronja, estar a la zona blava, estar a la zona verda. En cada ciutat ho fan d'una manera diferent. No ho sé. Me costa un poquet. Jo vaig en el meu cotxe ara a l'Heralta i perquè no visc en l'Heralta i n'hi ha lloc d'aparcar, no puc aparcar. A mi vaig a casa d'un familiar a dinar. Vull dir, independentment que tenim que anar a peu, evidentment, però estic ficant un cas concret, una persona que viu en el poble, en el Raval, i se'n va a l'Heralta un dia a sopar a casa l'amic o a casa del tio o la tia, no sé, d'un xiquet xicotet, o plou, o d'una persona major que també va dinar aquest dia. Què fem ahí? És un poquet complicat. No, com a idea, tampoc tota la zona, però vull dir que com a una idea. No sé si ha quedat contestat la teua... No massa, veritat, perquè el que tu vols saber és quantes places poden cabre en un carrer determinat. Quan se fan de nou o zones noves sí que se fa. Normalment sol anar en els projectes. Quan estem parlant de zones antigues, un poquet a les necessitats que puguen haver. També és de veres que si el carrer és menut i n'hi ha una o dos, si ara he de demanar en un altre, en el carrer que jo m'estic imaginant, no se donaria, perquè ja n'hi ha dos. Vull dir, saps? Entonces, és això, és una qüestió també de sentit comú. Bé, el primer torn de paraules l'hem acabat. Comencem en el segon. Jo sí que volia, continuant en de les plaques solars que hem començat, però que hem estat parlant, entenc per lo que tu has dit que projecte
en el terme, o sea, per fer una... Està presentat el projecte en l'Ajuntament? No. Són tot converses. Això és una pregunta que farem també en la comunitat, en la xerrada de l'altre dia. Hi ha una pregunta que hi ha ajuntaments, per exemple, que han suspès llicències parcialment en els termes. Turís, per exemple, ha suspès llicències, Real ha suspès llicències en parts del terme. La Conselleria també està mirant a veure com se pot mantenir l'agricultura sense que se puguen tindre plaques solars fotovoltaiques, plantes solars en sòl no urbanitzable, evidentment, i se pugui mantenir l'agricultura. El cas de Montserrat no és així, perquè les magnituds de metres quadrats o d'hectàrees que necessiten, en Montserrat és impossible aconseguir-les, per les característiques del nostre poble. Jo t'estic parlant d'un camp relativament gran, però que per fer una planta solar fotovoltaica això és una broma. Això és una broma. Així l'únic lloc que podria cabre és on tenien que haver fet lo de Vèrtex 21. És l'únic lloc que per dimensions s'acostaria a algo que fos rentable per aquest tipus d'inversions tan grans. No, és que a veure, a mi me consta que sí que n'hi ha veïns del poble que està cridant alguna empresa ofertant algo i tal, entonces per això t'ho preguntava si realment eren converses o n'hi havia algo presentat o algo més seriós. Jo, este que te dic és un projecte, el projecte que he comentat europeu, estem parlant d'una única propietat. No sé si serà un preacord del que tenen, si serà una precompra o serà un document inicial i si s'arriba a port se resoldrà d'una altra manera i si no s'arriba, no ho sé, hasta ahí no ho sé, no m'ho han explicat ni tinc el per què de saber-ho. El que tu estàs dient sí que fa 2 anys i pico, que sí que n'hi hagués gent que vingueren ací, 3 o 4 o 5 empreses vingueren, o representants d'empreses vingueren al poble, però fa ja més de 2 anys. I després alguna persona del poble sí que m'ho comentà, que havien anat a oferir-los, què tal, però ja això ja... Així l'Ajuntament no han tornat a vindre. Pues ara mateix algú s'està manejant. Jo el que els he aconsellat sempre que han fet això és que si tenen que fer algun tracte que el facin venent el camp, no jugant-lo, jugant-lo i damunt les condicions, per exemple, que m'explicaren a mi d'algunes propostes que s'havien fet en Turís i s'havien fet en Real, és incomprensible, no sé com se poden fer, no sé com la gent pot admetre algo de tant per hectàrea a partir de quan estiga tot aprovat i tots els permisos i tal, vull dir, és algo que això no té... Tu vols fer això? Compra'm el camp i ja està. No anem en tonteries. Te compren a 2 pessetes, però és que, clar, te diuen, no, és que l'hectàrea són 1.000 euros l'hectàrea o 1.500 euros per hectàrea, però és que qui té una hectàrea, sí, si així els campells són de ridículs, una hectàrea estem parlant de 12 fanecaes. Clar, hi ha camps de més de 12 fanecaes, evidentment, però per lo que se necessita tropessen en seguida en entrebancs urbanístics nostres de colònies o urbanitzacions i després els disseminats que tenim. Si la gent que vingué, ja t'he dit, fa 2 anys i pico que vingueren i ja nunca més se supo, jo ja no he tornat a rebre aquesta gent. I no ens ha fet falta tampoc suspendre llicències perquè no hi ha ninguna sol·licitud. No hi ha ninguna sol·licitud que és el que me preguntaren en la reunió l'altre dia de la Casa de la Cultura i ho vaig dir el mateix que sí, que no tenim necessitat de suspendre llicències perquè no n'hi ha interès, perquè l'interès que podria haver s'han donat compte ja de les dificultats que té urbanístiques el terme i ja se'n van a un altre lloc. I una altra cosa, ja que estem en la línia de les plaques solars, la nostra planta solar, teniu algun estudi de la rentabilitat, o sigui, el que està produint en l'actualitat? Sí, això està informatitzat tot. A la memòria no sé dir-te-ho, però està tot informatitzat i el que vàrem acordar ja fa almenys 3 anys, després de que no ens paguen tota la producció que fem, no ens poden baixar el preu, però no ens paguen tota la producció que fem, per tant les tenim conforme estan fixes, perquè ja farem una reparació important d'uns rotors que ens costaran molts diners, les han deixat fixes, perquè ja produïm suficientment quilowatts perquè si en produïm més, que en produïm més des que ens paguen, ens dona igual, estem regalant quilowatts.
Entonces estem produint, pues això, el que tenim en el pressupost més o menys 60-65.000 euros a l'any, per ahí. En quilowatts no sabria dir-te, però bueno, això està en les factures que moquen, les factures les tenim. Es un arma de doble filo, económicamente de China, pero tiene que mirar económicamente o medioambientalmente. Ja, està clar. Ahir ara, per exemple, nosaltres no sé si podríem fer una comunitat energètica ahir. Tinc els meus dubtes. Perquè nosaltres som productors d'energia. Nosaltres com a Ajuntament. En aquell moment ja ens obligaren a ser productors d'energia com si fórem Iberdrola. I estem dins del rànquing de productors, presentem les declaracions que corresponen a Hacienda, etc. Però no ho sé, ahir sí que no ho sé. No ho hem estudiat encara a nivell legal i a nivell de les comunitats energètiques locals, perquè això ahir l'Ajuntament sí que està injectant a red tot això. L'amortització, el préstamo ja s'acabà en el seu dia, el préstamo era per 10 anys o 11, no recorde, i això ja s'ha amortitzat. Doncs ara el que tenim ahir són ingressos directes al pressupost. Estem injectant energia fotovoltaica. Més coses? Sí. Res, jo volia aprofitar això per convidar els veïns, que com ha dit el regidor de festes tenim les falles, portem 2 anys desitjant, ja 3 anys desitjant eixir al carrer, entonces m'agradaria que tots els veïns del poble isquen al carrer a recolzar a les 2 comissions que tenim en el poble, que tenim moltes ganes, molta il·lusió, però sempre anem a demanar també que anem en cuidado, que continuem amb la mascareta quan siguem molta gent, però qui escau a apoyar-nos al carrer, ja parle també com a fallera i que convidem a tot el poble a viure les falles amb nosaltres. Gràcies. Molt bé, molt bé. Bé, si no n'hi ha més paraules, donem per acabat el plenari d'avui. Avui segurament acaba de ser publicat ja, van haver notícies d'ahir, van a modificar ja altra vegada les normes sanitàries per al tema de la Covid. Estem en unes situacions que tots sabeu que van anant a ser més favorables, però així i tot encara està morint gent de la Covid i segurament les quarantenes ja no van a ser quarantenes, la gent que siga positiva, que s'hagi fet una test d'antígens i no tinga símptomes, té que anar a treballar, que me pareix bé, a mi me pareix perfecte, i a partir d'ahir la mascareta encara la tenim que dur en els puestos tancats, no se pot fumar en les terrasses encara, tot això acabem de llegir-ho fa un momentet, segurament demà farem ja la notícia o ens eixiran els missatges estos que ens eixen de la conselleria per poder-los ficar en les xarxes socials. Dic tot això perquè en cada plenari, des que per desgràcia estem en la pandèmia, fem la reflexió al final del control i la responsabilitat individual. Ara venen falles, farem les falles de València. Se m'ha quedat una pregunta per contestar, ara pensant en això, que són les festes que has preguntat. Aprofite antes de tancar. Les festes estan previstes ja, estan contratades, les festes ordinàries, com si no estiguérem en pandèmia. El dia de les paelles n'hi haurà paelles, el dia del sopar de quintes n'hi haurà sopar de quintes, no n'hi ha festeros ni festeres, però les verbenes estan contratades, les festes també de les activitats que fa l'Ajuntament en agost estan contratades, vull dir, tot està previst, tot està contratat, està tancat en els seus contractes i les seues retencions de crèdit corresponent. El que vull dir en això és que l'any va anant a normal, a normalitat. Des d'ací aprofitem una vegada més que, independentment d'això, la pandèmia encara està ahí i no sé si l'última notícia que tenim, les últimes persones mortes han sigut 300 i pico des d'una setmana a l'altra, en tota Espanya parle, tota Espanya. El que vol dir que ahí estem. Per tant, continuem demanant responsabilitat individual i control per part de tots i de totes. Moltes gràcies, bona nit. A veure les falles, si mos deixa el temps tindre unes bones falles, que tots estem esperant ja el sol. Nosaltres no estem acostumbrats a tindre tanta pluja i que vagi tot bé. Estarem ahí per a donar suport a les falles del nostre poble, com tots els anys, i convidem també, com han dit la companya, que tinguem unes bones falles i a gaudir d'elles. Moltes gràcies i bona nit.